Bon dia, ara he sortit a estirar les cames una estona, he pujat fins aquí dalt al Puig de Sant Martirià, però tinc un pensament d'aquest recurrent que no em deixa estar tranquil, i és que he hagut de deixar un cas d'una senyora molt gran, una senyora fotuda de salut, però que té el cap, que té el cap perfecte, en què el seu fill li ha robat tot el patrimoni. És una senyora que tenia molt de patrimoni, moltes finques, més de 20 finques, i tenia bastants calés, però el seu fill, pel motiu que sigui, li ha fotut tot. Li ha fet firmar tota mena de documents, tota mena de procediments judicials, en què al final ha resultat que aquesta senyora s'ha quedat únicament amb una petita pensió que té, que no arriba a 1.000 euros i poca cosa més. I amb aquesta pensió no arriba a final de mes. Aquesta senyora em va venir a veure perquè la volien incapacitar, li havien posat un procediment d'incapacitació, vam aconseguir que el procediment d'incapacitació fracassés, perquè la senyora del cap està perfecta, la toca perfecta, i l'únic que volia el seu fill era incapacitar-la per tancar-la a una residència i llançar la clau, i no veure-la mai més. De moment això ho hem aturat, però ara aquesta senyora volia que jo continués amb el procediment i intentar recuperar la major part de diners possibles. Però aquesta senyora no té capacitat econòmica per pagar els meus honoraris, i jo m'ha sabut molt de greu, però no puc treballar gratis. No estic en una situació que em permeti poder treballar gratuïtament. Però, clar, això et tortura, no? Perquè aquesta senyora té tota la raó i, a més, jo tinc els instruments legals, els coneixements jurídics com per poder guanyar aquest cas. Però no el puc portar, perquè no el puc portar gratis. I és una decisió molt complicada, però l'he hagut de prendre. No puc treballar gratis, li he dit. I l'he enviat a buscar un advocat que li treballi gratis o que vagi al torn d'ofici, que allà sí que li faran. Llavors m'ha sabut molt de greu, perquè és una bona persona, però, lamentablement, els advocats treballen per calés. Ja sé que sona molt fred, però és així. I bé, m'està tormentant una mica aquest pensament. Vam aconseguir evitar la incapacitació, que ja és molt, però no hem pogut recuperar-li calés perquè el procediment és car. Espero que trobi un advocat que li pugui treballar gratis o que al torn d'ofici trobi un advocat que li pugui solucionar l'assumpte. Sort!